Hola, què tal? Molt important per a l'àlgebra és entendre la part bàsica corresponent als monomis. El monomi és la unitat mínima en la que ens trobem en qualsevol expressió algebraica i està formada per un nombre i una part que s'anomena part literal, per unes lletres que són variables. Per exemple, un monomi que possiblement molts conegueu. L'àrea d'un triangle és un mig, que és un nombre, val? Per B i per H, on B i H són la base i l'altura del triangle. Són variables, val? I aquest monomi pot valer qualsevol cosa. A priori no ho sabem, però es pot particularitzar el valor d'aquesta àrea, val? Per a uns valors concrets. Per exemple, si jo tinc una base de 10 unitats i una altura de 20 unitats, el que faig així és substituir la B i la H per aquests valors, perquè jo sé que l'àrea d'un triangle és la meitat de la base per l'altura. Per tant, la meitat, un mig, de la base, que és 10, per l'altura 20. I ja faig les operacions i trobo que són 100 unitats al quadrat. El que he fet és trobar el valor numèric d'aquest monomi per a uns valors concrets de la base i l'altura del triangle. Molt bé, ja sabem el que és un monomi, és una expressió algebraica molt senzilla, la més senzilla de totes, i és important per a que podem entendre les operacions amb monomis i més endavant les operacions de polinomis hem de saber un mínim de nomenclatura. Val? És una cosa que després més endavant no fareu servir, però ara, per entendre la mecànica, val? Perquè, per exemple, lo de la part literal és una cosa que més endavant no se vos oblidarà, val? Perquè no se fa servir. Però sí que ara, per explicar les operacions, és important que entengueu aquests conceptes. Val. 3x. Mireu, s'anomena coeficient a la part numèrica, al 3. I s'anomena part literal a totes les lletres, és a dir, a totes les variables. En aquest cas, x. Molt bé. És a dir, que un monomi sempre és un producte d'un coeficient per una part literal. Val? Un nombre per una sèrie de variables. En aquest cas, home, així d'un cop d'ull està clar que la part literal és x per y per z, perquè són totes les lletres. Val? Ara bé, quin és el coeficient? Si no s'indica res, es pressuposa, val, que és una volta x per y per z. Per tant, el coeficient és 1. Si no està indicat, és 1. Molt bé. I per acabar, 3 mitjos de x quadrat y. El coeficient, quina és la part numèrica? Doncs esta d'ací. 3 mitjos. I la part literal? Totes les lletres. És a dir, x al quadrat per y, que serien les variables. Molt bé. Per acabar, el grau d'un monomi. Mireu, el grau d'un monomi simplement és el nombre de factors de la part literal. Vale? I ara ja estic emprant la nomenclatura de la que estàvem parlant, la part literal. A veure, què vol dir la part literal? La part literal era esta, les lletres. Nombre de factors, perquè sempre trobem un producte, i així només n'hi ha una lletra. Per tant, el grau és 1, perquè el nombre de factors és 1. En canvi, en este d'ací, el nombre de factors de la part literal, val? Mireu, me'n vaig així a la part literal, un factor. Quants factors tinc així? 3 factors. Per tant, el grau és 3. I en este d'ací, quants factors tinc? No tinc 2 factors. En realitat, el que tinc és x per y. Per tant, és 1, 2 i 3 factors també. El grau és 3. Si no ha quedat alguna cosa clara, pareu el vídeo i el torneu a ficar. Fins ara.